enamora de la reina. Rodejaren la net i l'observaren entre divertides i sorpreses. «Com és dit?» digué Violeta. Moisès, sí, això, Moisès», rectifica tense la net, en veure la mirada ferestega injectada de sang de la reina. «Oh, parla!» exclamaren totes a cor. «Sí, i no sols això, sinó que és l'hereu del regne», digué la reina. En això, es quedaren totes mudes i miraren fixament avall, just on hi havia aquell nanet fent cara d'ell. «Jo no sé res, a mi que em registec. Jo sóc un manat i ja sabeu com és la vostra mare». Els illers del seu país l'havien encantat i quan se li preguntava mai no deia cap mentida. «Aleshores, sempre diu la veritat?», va preguntar a ell. «Bo, no mentir no sempre és dir la veritat. A voltes, simplement, no contesta o contesta de manera ambigua. Això sí, mai no mentís. Li preguntem alguna cosa?» digueren Groga i Rosa intrigadíssimes. La reina, que havia estat escoltant, el dirigia amb pas de resolt cap i espit. «Però que avui no tindrà resposta, perquè aquell espit queda requisat», digué mentre l'arrencaven en el xip de les mans de Moisès. «I vosaltres, a les vostres habitacions».